Hola, mi nombre es Sonia Montilla, Moga. Soy de un petit poble de la Val d'Aran que se dice Tredos, de Casa Servatú. Qui sortís? I un bon de bo. Tajú, este aranesa, Qui és? és un signe d'identitat. És algo important. E damasó, jo vos parlaria de la meva terra, no? Era meva terra antigament, no perteneixia a Espanya, no hi havia feudalisme, i els aranesi sigueren els que decidigueren formar part d'Espanya. Sigueren els que aneren entre la corona de Catalunya i Aragó a negociar entre formar part d'Espanya. Bueno, la veig... La justa aranesa simplement hi ha algo important perquè els aranesi tu estem mai lluitat per estar persones llibres, que hi ha des causes que jo trapi que hi força important. Que tu estem eris unes que han pres les decisions sobre la nostra terra, i avui hem estat persones que la nostra terra és un signe d'identitat, perquè la nostra terra, la Val d'Aran, és un lloc que és important a nosaltres. Viuem en un terreny que és molt polit, que és la Val d'Aran, que hi ha terra espectacularment preciosa. Això és algo que ens marca força a nosaltres. Bueno, també és important Tajú, és un signe d'identitat de la casa a la que jo pertany, que era Casa Servatú. El meu pare era de Còrdoba, però vinguec de la Val d'Aran molt petitet. Quan se maridec amb la meva mare, pues, tu t'hi dius parlava en aranès, era la llengua que jo parlia en casa. I a part, era a mi a casa un lloc que t'ajú és important, no sai, perquè implica una sèrie de valors i de causes que m'agrada a hueres i que me les han transmitit des d'aquesta casa. El meu abuelo, per exemple, era juster, se dedicava a treballar amb la justa. Bueno, ell a furba de prendre això que mos dà el nostre terreny, i d'allò hi ha forma en aprofitar-la, no? I t'ajuda això és important. Bueno, bàsicament jo diria que era Val d'Aran, i de mera era llengua que parla massiu, que era aranès, me da una qualitat de vida ta vieu, que no trapa man llauti llocs, no? Molti viatges se pensi en dia on jo m'agradaria descansar, dia de demà o criar els meus fills, hagués un terreny que hi un bon lloc. T'ajuda a veure molt important tot el que han fet les persones que hi havia abans de nosaltres, de la meva generació, a Sieu. És important com a poder agrair a totes les generacions anteriors que ens han cedit a juvenir a aquest terreny, cuidant el lloc i tot. I amb aquest agraïment, amb molt d'amor per la meva terra, per la meva família, per tota la gent que la Val d'Aran sigui el especial que és, me vaig a despedir de vosaltres. Convidant-vos a tots i a conèixer la meva terra. Moltes gràcies.